Hola, com estan? Benvinguts a l'anàlisi. La borrasca Gloria ha deixat darrere seu una enorme destrossa, sobretot en la zona litoral de la comarca de la Safor. I una pregunta en l'aire que avui volem analitzar en el nostre programa. ¿És el moment de tornar a la natura allò que seu de revertir els passejos marítims dels nostres municipis, de deconstruir-los? És una reflexió que en els darrers dies hem escoltat sobretot per part de dirigents de compromís a, al territori valencià i que va iniciar... Eh, l'alcalde de Berreguar, Àlex Ruiz. També no fa massa dies eh, el professor investigador del campus de Gandia de la Universitat Politènica de València, Miguel Rodilla, deia a, a si sí mateix en Ràdio Gandia i en Telesafor que tempestes com la que hem viscut eh, seran cada vegada més freqüents i més virulentes. És evident que cal començar a prendre mesures per a combatre els efectes del canvi climàtic i per això avui hem reunit els convidats que ja els presente Ens acompanya Àlex Ruiz, alcalde de Berreguar. Què tal? Ben benvingut. Moltes gràcies, Marina. Gràcies per acompanyar-nos. Abelino Mascarell, alcalde de Xeraco, benvingut. Encantat, un plaer, com sempre. Miguel Ángel Picorné, regidor de Serveis Bàsics a l'Ajuntament de Gadea, benvingut. Moltes gràcies, Marina. Josep Yace, regidor d'Urbanisme i Seguretat Ciutadana a l'Ajuntament de Tavernes, benvingut. Què tal? Moltes gràcies per bueno, convidar-nos. Gràcies a vosaltres per estar amb... així a l'anàlisi. Començarem amb el senyor Ruiz, amb l'alcalde de Berreguar, que va encetar un debat en les xarxes socials i s'ha estès molt ràpidament i ha generat un altre debat. Fins a quin punt hem de deixar els passejos conforme Glòria eh, els ha deixat ara mateix? És a dir... bueno, destrossats. Evidentment s'arreglarien, però, però no es tornarien a construir. Això és el que vostè va deixar caure. Per què? Sí, bé, jo el que, el que vaig intentar és iniciar un debat, no? una, una reflexió que anarà més enllà de les mirades curplacistes i que, d'una vegada per totes, com a responsables públics, i amb la responsabilitat que tenim hem de ser els primers responsables en revertir aquesta situació. No? Jo crec que els experts estan per alguna cosa i els hem d'escoltar, i els hem d'escoltar seriosament. No podem... A veure, els polítics estem moltes vegades, eh, si, si no pressionats, almenys sí que eh, ens agrada no, fer allò ràpidament perquè la gent estigui contenta i després el que vinga darrere pues, que ja que tanque la porta. Jo crec que això s'ha d'acabar d'una vegada per totes, si hem de ser seriosos i eh, posar solucions, com he dit, des, que no siguin curtplacistes. Uh -huh. Però creu que deixar revertir els passejos, de construir-los, eh, seria acceptat pel turisme? Afectaria el nostre turisme, en aquest cas? a veure, jo entenc que el turisme no es veu afectat a Tavernes, per exemple, que té, no sé, però crec que pràcticament no té passeig marítim, eh, no està afectat el turisme a Xeraco, que crec que tampoc té massa passeig marítim, llavors eh, les mirades, per suposat, cadascú les veu com allò, com, com les vol veure, no? Eh, de tota manera, jo, la, la meva proposta no és de construir, o sigui, sea, jo no, el que proposen no és després de llogar una pala i arrencar el passeig marítim de Berreguar, que és el que m'afecta, no és el que propose. El qui ho ha volgut fer aquesta lectura, els seus interessos tindrà, no? Jo el que propose és que prenguem solucions serioses, que regenerem les platges i que tot aquell element que nosaltres hem construït i que està afectant a aquesta regressió de les nostres platges siga de construït. Per exemple, Eh, és obvi l'afecció del port de Gandia i és obvi l'afecció dels passejos marítims. Només la persona que vulgui observar pot observar que allà on, on els sistemes donars s'han conservat, mm -hmm. l'afecció al territori ha estat molt menor que l'afecció que tenen els passejos marítims. I això és una obvietat que simplement cal observar, no, no cal res més. Bueno, eh, qui ha estat molt crític, senyor Mascarelles, el seu partit. Ahir estava a Gandia el, el diputat Castelló i va dir que, bueno, que les reflexions que està fent compromís són una barbaritat, que això afectaria el turisme. Com ho veu vostè? Bueno, jo crec que la platja de Xeraco és, seria un bon exemple de com es devia d'haver construït en tots els temps, que està clar que era aixina, però revertir unes construccions en, en tot el volum de formigó que s'ha fet a vora mar, pues, bueno, no és una cosa que es pugui fer d'avui per a demà. Jo el que sí que crec que que s'hauria d'estudiar bé què és el que va fer-se, perquè està bé que s'obliga el debat de que si volem de construir, si no, o quin model de platja... I, o i què és realment el que es pot fer, però no pot ser un debat eh, en aquesta línia. Recor de, personalment pense que el fet de destruir, el, eh, de, de llevar un passeig marítim a una platja on ja està construïda, això s'hauria d'estudiar bé. No es pot dir que per eh, llevar-lo va repoblar-se de manera natural la duna ni va salvar-se totes les vivendes. Pensem que els passeig, el passeig marítim, en aquest cas, el que ha fet ha sigut salvaguardar un poc les finques que estan construïdes eh, front a aquest passeig. Si no, tenim el clar exemple de tavernes on hem vist fotos, on hem vist finques, on ha plegat la mar i ha fet... Eh, Mal. Entonces, n'hi ha que pensar i n ha que estudiar bé quin és el model de platja que es vol i de construir per de construir jo crec que no, no és la solució. Crec que n'hi ha que ser seriosos en el plantejament i s'ha de fer un estudi cert i fiable de, per part dels tècnics, no per part dels polítics, que ens diga el, el passeig de que continuar per protegir les finques que estan, perquè són si no el final que fem. I veiem les finques també. Mm -hmm. és, és, el model turístic que volem. És una proposta que s'ha de fer a, a, molts anys, però s'ha d'estudiar ben, ben estudiant. No crec que siga una cosa tan tan simple com fer una consulta a la ciutadania i que diguin què és el que volen, sinó que s'ha de fer primer una consulta als tècnics i que el diguin que si llevem el passeig, què és el que va passar? I si no el llevem, què és el que pot passar? i si n'hi ha altres alternatives per a que es construïsquen altres eh, sistemes de contenció que facin que frena un poc eh, el, les zones i el temporal de mar per a que no afecte a les, a les platges. Evidentment, Xeraco no és una platja en la que puguem parlar massa de, de ser actuacions perquè som una, una platja privilegiada perquè alcaldes anteriors, eh, a a propostes i exigències de, de molta gent i de turisme, han volgut conservar el, el cordó d'unar, han volgut tindre una platja que crec que és una platja ben distribuïda, ben dissenyar en carrers amples, on té un bon plantejament, i no ha sigut un plantejament d'avui per demà, i han anat construint a poc a poc i, i de males maneres, sinó que s'ha fet un plantejament sèrio, un plantejament rigorós i en, una, en un, objectiu final, i crec que la platja de Xeraco és un bon, un bon exemple per a les demés. Però, ha que, que s'ha construït eh, com s'ha construït i revertir-ho no és tan fàcil uh -huh. Per cert, eh, costes a retirar ja tots els peixos eh, que van aparèixer morts d'una piscifactoria des de segon? Eh, Costes no però l'Ajuntament de Xeraco sí estem eh, avui rematant hem, eh, hem acabat ja tot el que és la platja de Xeraco, la zona on està eh, construïda i estem continuant eh, cara a Gandia, ara avui estan passant ja a l'altra part eh, del riu Baca estem eh, recollint eh, eh, grans quantitats de peix que ens han vingut a la piscifactoria i ara esperar a veure, perquè vaig parlar en costes eh, preguntant i sí que l'hagueren retirat, però entre que fan les sol·licituds, els tràmits i la burocràcia, que això és un altre plantejament que havien de fer, eh, costes, eh, els responsables de costes m'han dit que tardarà molt. Entonces, nosaltres no ens podem esperar perquè, evidentment, l'olor que mm. desprèn el peix eh, en, en, mal estat pues, és insuportable. Però li passarà la factura a costes, l'Ajuntament? Jo ho intentaré ho intentaré, no sé quina resposta tindré Bueno, senyor Picorni, aquest dia eh, també, tot i tenir una platja tan ampla eh, s'ha vist molt perjudicada per aquesta per borrasca 4 milions i mig d'euros han quantificat vostè els danys Sí, efectivament, jo crec que així estem tots conformes en que tots som damnificats uns més, els altres menys i jo del que escolte els companys així presents, alcaldes de diferents partits i de diferents pobles, és que els polítics d'avui som hereus de les polítiques dels nostres avantpassats. No? I crec que ha arribat el moment de traure el tema del canvi climàtic del debat polític. El canvi climàtic ha vingut per a quedar-se, el canvi climàtic no té ideologia i, per tant, estem així per a posar solucions. Però és que no és l'hora dels polítics, que també és l'hora dels tècnics, és l'hora dels investigadors. Ens han de dir cap a on anem i quina seria la millor solució. Evidentment, d'una solució global no cap, perquè així hem d'anar al cas particular. No? Eh, ha parlat Avelino del cas de Xeraco, ha parlat eh, Àlex del cas de Belreguard, el cas de Gandia no té res a ni en Xeraco ni en Belreguard, perquè... Eh, per lo, que dia, lo que dia Marina, d'aquesta de amplitud que té la franja d'arena de, de, arena de, la, de la platja de Gandia, però els problemes són altres, no? els problemes els han tingut en el sud, en les platges de, de Venècia i de Marenys. Marenys, afortunadament, les dunes s'han aguantat una miqueta, no molt, eh, l'embat de, les, de les, del temporal, del temporal marítim, però, tot i així, el, les aigües han saltat el, el sistema d'un de, de Marenys i han envaït les dos primeres línies, no? Per tant, jo crec que insistís que és l'hora dels tècnics, dels investigadors i els polítics, el que hem de fer és deixar-los fer, escoltar-los i a veure què volem ser de majors. Evidentment, eh, amb eixe eixa bagatge que tenim, eixa herència que tenim, més bona o més ruïna, però està ahí, no podem fer res i, evidentment, el que no podem fer és dinamitar el que està fet perquè això seria eh, de bojos, no? Eh, pues jo jo crec que estem en eixes i deixar-los parlar als tècnics i prendre les decisions que toquen, consensuades, i insistir, tra traient del debat polític aquesta qüestió del canvi climàtic, que insistir, ha vingut, està per a quedar-se, tindrem moltes glòries, lamentablement, i, i haurem de combatre eh, de manera preventiva, però també tindrem que estar eh, ojo a visor per a minimitzar els danys que, que de segur, continuaran produint-se. Però Gandia no vol llevar el seu passeig marítim ni de construir-lo ni res crec, que es paregui. A veure, jo crec que no perquè l'any 2002 es feren unes obres amb fons europeus, mm. eh, es va canviar la fisonomia del passeig marítim, eh, allò que era un simple muret es va convertir en, una, en, en un mur també de contenció amb una certa altura, però ja hem vist que a pesar d'això l'arena salta cada dos per tres a eixe, eixe passeig marítim i cau en el vial. Afortunadament no arriba a la línia de de la línia d'apartaments i, i de vivendes i de llocs d'oci i, i de restauració, perquè està més retirada, i afortunadament aquest problema no el tenim, entre altres coses perquè està l'Espigó Nord, que fa un poc també de mur de retenció i que lamentablement trasllada problemes, com ha dit també Àlex, eh, a les platges de més al sud, entre els quals també tenim nosaltres. L'ampliació del Port de València que es preveu? perjudicarà les platges de, de la comarca de la Safor en un futur? Bueno, pues per això el dic, que no hem de tractar el tema de manera... Eh, hem de tractar-lo de manera particular però, però també de manera general i deixar parlar més que els polítics, als tècnics i, veure les afeccions futures, no? Perquè... Eh, Xeraco, per exemple, no té passeig marítim, però Piles sí que en tenia, i també tampoc és el moment de dir per què es carregaren el, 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 el cordó d'unar per a fer un passeig marítim tan pròxim, no? Mm. També estaria en aquells moments la costa més, més, més llunyana yeah. a, a lo que serà mateixa la mateixa línia de demarcació, no? Però els temps canvien. A mi un dia l'altre dia una persona major del grau que fita als 90 anys que ell pescava en el clau de la mota eh, per a la gent que no ho sap, el clau de la mota pot estar ben bé a 300 metres de, de lo que és el passeig marítim, no? Mm. I ahí es pescava perquè entrava l'aigua salada. L'home ha anat construint, eh, l'home ha anat fent i ara mateixa la natura pues, es pren la seva venjança. Senyor, ja fer les imatges que ens han arribat de tavernes han sigut tremendes també, autèntics boquetes en algun edifici, bueno, la platja de la Goleta, que no sé si és la enèsima vegada que se li aportaren i desapareix. Com estan vivint vostès aquesta situació? I li faig la mateixa pregunta que a la resta de companys. Què farien? Quina solució és la, la millor per a tavernes? Bé, per a tavernes ha sigut pues, un desastre. Ja fa un temps que venim patint, sobretot en la platja de la Goleta, aquest efecte de regressió, de transgressió de, de, la platja. I eh, seguint el debat que ha nascut així, pues, eh, bueno, eh, al final eh, en tavernes hem quantificat en més de 3.600.000 euros eh, els danys en 780.000 euros en edificis públics i, instal·lacions públiques, tant del poble com de la platja, perquè eh, val a dir que no només la platja de Tavernes ha estat afectada, també edificis municipals, pol esportiu i altres eh, instal·lacions eh, municipals de, de la ciutat de Tavernes per causa del vent, del fort vent que vam patir en diumenge i dilluns de, del principi de temporal més de 600.000 euros en vies públiques, més de 470.000 euros en canvis rurals i desaigües, 1.350.000 en infraestructures i equipament, accessos, escales, passarel·les, rentapeus, en la retirada d'arena... Al final és una, un, una sèrie d'inversions i d'actuacions que l'Ajuntament de Tavernes per si mateix no pot assumir i que necessitarà pues, bé eh, de l'Estat, com a que esperem, que, perquè esperàvem que... Eh, en el Consell de Ministres d'ahir dimarts es declara zona d'especial eh, afecció per emergència de protecció civil, no s'ha fet, esperem que el govern reaccione quan abans, jo, jo trobo que ho haurien d'haver fet ja ahir, <coughs> i també pues, la Generalitat eh, sí que va traure el seu decret d'ajudes eh, el passat divendres amb 45 milions d'euros, que no sé fins a on arribarà, perquè les, les quantitats que s'estan donant Són a, molt elevades. a tots els pobles de, de la costa des de Vinaròs fins a Oriola pues, ha, ha sigut eh, molt, una quantitat molt més alta, la Diputació també ha oferit la seva ajuda, per tant hem de col·laborar entre tots i hem de trobar la solució entre tots. Eh, jo sí que voldria matisar que eh, així s'ha dit que no és moment dels polítics, però jo diria que no. Ara és el moment dels polítics perquè han de ser valents. Els estudis i les solucions tècniques ja estan de fa molt de temps. No s'han volgut aplicar per por, per el que fora, per electoralisme, al final s'estan se est... fent parxes que si sumarem tot el cost de les actuacions ja s'haurien pogut executar ex -ex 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 aquestes solucions. Hi ha estudis de la Universitat Politécnica, estudis del CEDEX eh, que van fer aposta per al Ministeri de Transició Ecològica que l'any 2015 ja es plantejava una solució definitiva per a les platges des del Saler fins a Dènia. Per què no s'està executant? perquè no és una prioritat per als governs que han estat des de fa molt de temps en l'estat i els que han tingut la competència de costes. Per tant, la solució, a banda de tècnica, és política, i els polítics han de ser valents. I donar una solució ja definitiva, perquè al final, aquests episodis, aquests problemes que hem tingut, no és només pel canvi climàtic. El canvi climàtic sí, està afectant-nos i de manera molt, eh, cada vegada més eh, evident però també hi ha efectes antròpics, així s'ha si parlat. L'ésser humà ha construït, ha fet, eh, per exemple, el que, el que més afecta a tavernes, és la desembocadura de xúquer. Des que s'ha va modificar la desembocadura de xúquer, que tant les plages del sud de Cullera, el Brosquil, el Mareny, com la de Tavernes, la Goleta, Tavernes i, i el Mareny, està perdent una, una quantitat d'arena espectacular, perquè la platja de la Goleta fa 30 o 40 anys, quan jo era menut, bueno, quan fa al voltant de 30 anys, quan jo era menut, tenia uns 50 metres de, de tirada d'arena. Ara, ara, si no hi hagués aportacions del, del Ministeri, l'aigua la, passaria el que ha passat en aquestes en aquestes en estes pluges se n'entra dins de l'urbanització. Per tant, si no s'haverà modificat l'espigó de la desembocadura del Xúquer, no estaríem patint el que estem patint en tavernes. També falta l'aportació de sediments per rius a causa dels embassaments en els rius. Això és una cosa que haurem de solucionar o que haurà de solucionar el Ministeri de Transició Ecològica per a aquesta falta d'aportació, ese dèficit en, en el que és la regeneració de les costes que puga avançar. I la solució, L'Ajuntament de Tavernes van fer una reunió a principi de legislatura amb el en la demarcació de costes, amb Antonio Cejalvo, i li van proposar que ferà una actuació tova, que ferà un, un projecte experimental en Tavernes amb espigos naturals, amb malha ge geotextil, sem, a 100 metres de la costa paral·lel a, a la línia de costa que tenir un efecte d'impacte ambiental molt, molt reduït, perquè al final és, és una malla ge, geotextil que no contamina, que reompli en la mateixa arena que, per exemple, estan trasbassant d'un lloc a l'altre, doncs, en comptes de trasbassar-la a la primera línia de costa que eh, se l'enduga a l'endemà, doncs, que s'aguanten una malla geotextil Eh, en el fons del mar a 100 metres i que això fa que, que es genere una espècie de, de, de trencagones que mm, pare el, al voltant del 90% del que, del que és la força de, de les agones i això retinga Eh, tota l'arena que ja existeix mm. i la que puga reomplir-se i també eh, afavorisca la, la generació del praders de Posidònia i d'altre espai natural en el fons marí que això és el que de manera natura, natural preveu le, els possibles danys i efectes adversos destemporals. Però no s'ha fet res? Hi ha voluntat de fer-ho? Pues, de moment, diuen que ho estudiaran però no ho fan. Per tant, al final els estudis estan i el que, ha de, que ha de ser valent i el que ha d'aplicar aquestes polítiques han de ser els polítics responsables. Ens queden apenes uns minuts, així que els demane un minut de conclusió, senyor Ruiz. Doncs a veure, jo per a concloure la línia de, de, del company Josep eh, reincidiria en això, no? De, de, hi ha estudis fets que es traguen d'escalar això, sense anar més juny un estudi del, del catedràtic eh, José Serra, mm que eh, dona una, una, una sèrie de pautes per a revertir eh, les, la regressió a les nostres platges. Jo mateix vaig, em, em vaig, eh, vaig preguntar per ell en la subdelegació del govern en octubre del 2018, sense anar més lluny en la reunió que vaig mantenir en la subdelegació, i eh, directament se me va dir que aquest estudi, aquesta creació d'espigons, dics i altres solucions com la, la regeneració d'un arc que proposava l'informe eh, havien estat descartats pel Ministeri, no? O sea, sigui, directament descartats pel Ministeri, que l'única solució que el Ministeri es plantejava era l'aportació periòdica de sorra. Eixa aportació periòdica de sorra a les platges del sud del port de Gandia li costa al Ministeri dos milions d'euros cada vegada que la fa dos milions d'euros que no servixen absolutament per a res perquè, quan hi ha un temporal, desapareix. I això està ahí. Per tant, qui haja de prendre la solució, l'ha de prendre ja i la resta és voler pegar-li voltes al nano, com no? solem dir. Senyor Mascarell jo pense que els polítics de dalt són els que s'han de posar les piles perquè sempre estem anant a les administracions, a València, a Madrid, on faça falta per a que complisquen tot el que ens han dit i, al final pareix que no avancem mai. Eh, pense com ens ha passat en la, carretera de la Nazaret Oliva que vam anar i la premura que teníem i tot encara no s'ha contestat. Entonces, pense que des del Ministeri tampoc van a aportar massa solucions. Jo no sé quina, quina visió tenen, però nosaltres necessitem mesures a la desesperada també, perquè eh, està bé que sé que el temporal està fent molt mal, la mà de l'home és la principal culpable perquè s'ha construït on no tocava i han tingut males planificacions. bueno, no en tots els casos, però entenc que les administracions de dalt eh, tenen que estar ara perquè el dia a dia el passem els alcaldes i els consejals atenent a la gent del poble i moratros som els que veiem el mal que s'ha fet. Ara vindran, es faran la foto, s'aniran i, i continuarem amb el mateix problema. I seran els veïns dels pobles que tenen que treure els diners de la bujaca per regenerar per regenerar la platja i posar-la en condicions, perquè ens ha fet mal de veure esta, esta, glòria, no? que ja veus quin nom és el certà, I, I pense que necessitem solucions que s'impliquen de veres i que no ens passen en, en, en el temps, perquè que això s'arreglarà i es gelarà, i d'ací si uns anys ens tornarà a passar un altre cas com aquest i els polítics que teníem no, no avui en el govern no ens han aportat ninguna solució. Picornell. Mira, jo voldria acabar eh, de manera positiva. Eh, nosaltres en tenim un problema fet que és el riu. I no tot s'ha fet en el passat malament, perquè gràcies a determinades actuacions que es feren amb un Gandia en la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, Juan José Moragues, mm pues, no van patir una desgràcia més gran el passat 21 de gener. I en refereix que a la presa de Beniarrés, que té una capacitat de 18 hectòmetres cúbics i que en aquella decisió que va prendre molt encertadament el senyor Moragues va passar a tindre vora 28, quan vam arribar a 27,4 i ens van anunciar en aquest moment que eh, hi havia que desallotjar perquè passàvem a emergència zero en la conca baixa del Serpis. Sense parlar també d'allò que algú va dir que havien alicatat el riu al pas per Vergandia, que va ser una altra obra que es va detraure del derogat Pla Hidrològic Nacional que havia dissenyat el senyor Aznar a base de trasbassos de l'Ebre, etc i que es va reconvertir en 60 milions d'euros gràcies als quals, per exemple, en la zona de Carrefour no s'ha naixit amb el riu. Per tant, no tot s'ha fet malament en el passat. Anem a veure si prenem un poc exemple d'allò que s'ha fet bé i eh, som capaços de pressionar on toque per a que es doni una solució que sigui definitiva. Mm -hmm. Senyor Iaceru. Bueno, ja que dit el, el, company Picornell el tema de, riu. de Rius, doncs pues jo reivindicar que els menuders també existim, igual que diuen que Teruel existe, eh, per exemple, la Valligna també existeix i Xeraco també amb el riu Baca, ah. que està declarat, les obres estan declarades prioritàries i urgent pel Pla Hidrològic Nacional, no es va actuar, el senyor Moragues, quan era eh, encarregat no va fer el que li tocava i es van perdre 40 milions d'euros que van tindre que tornar-se a la Unió Europea i des d'aleshores que estem patint i des d'abans estem patint eh, periòdicament també episodis d'inundació molt greus en, en tavernes i en Xeraco. Per tant, Eh, voldria també reivindicar des de si sí, que es donen solucions ja definitives a aquests problemes i que pensen també en els menuts, no només en els grans. Moltíssimes gràcies als quatre per les seues aportacions i reflexions. Gràcies. Adéu.